Segons l'auto judicial, el registre va ser demanat pels Mossos d'Esquadra que relacionen Can Vies amb les detencions de 6 persones presumptament implicades als fets del 12 d'octubre. Concretament, a l'enfrontament entre un grup d'ultraextrema dreta i un grup de militants antifeixistes. Des de Can Vies volem demostrar el nostre suport als antifeixistes detinguts. Els fets del 12 d'octubre investigats no tenen res a veure amb el centre social autogestionat i la seva activitat són només una excusa per efectuar el registre a un dels principals centres de lluites política i social de Barcelona i Sants. Ahir mateix vam rebre la notificació, segons el Tribunal Suprem, ha rebutjat l'últim recurs presentat per Can Vies per evitar el desallotjament. Per tant, TMB, en mans de l'Ajuntament de Barcelona, podria demanar en qualsevol moment el nostre desallotjament. Fets que ens demostra la clara orientació del dispositiu policial a la recerca d'informació de la nostra activitat política. Una prova d'això és el registre és que el registre es va centrar en la zona de l'habitatge, buscant principalment material informàtic, ordinadors, discos, pendrives, etc. Efectes personals com llibretes, agendes i navalles multiusos. La resta del material incautat és fruit del treball diari del CCA, com cadenes i candaus de bicis per al taller de bicis, maons que s'utilitzaven pel manteniment d'aquest edifici construït el 1879, pels extrets de pancartes i bastons de la colla bastonera de Sants. A més, molt més material informàtic utilitzat per realitzar la burxa, un diari popular i gratuït del barri amb més de 15 anys d'existència. Des del CCA Can Vies considerem que l'escorcoll d'un centre social referent de lluites al barri i a Barcelona és un pas en l'estat policial al qual ens porta la política repressora de Convergència i Unió. Primer van ser les brutals actuacions policials com la de la plaça Catalunya i l'ús indiscriminat de bales de goma, després van arribar les detencions massives com les vagues generals i posteriorment el seguiment i detencions selectives en base a fitxers il·legals, com els detinguts pel bloqueig del Parlament el 2011. Una lògica que inclou un procediment preventiu pels delictes menors derivats de la participació en mobilitzacions populars. No és només Can Vies i la gent que es mobilitza, cada cop és més nombrós, que estan amenaçats per la repressió que ens apropa cada dia més a un estat policial dirigit per la mateixa èlit que treu profit de la crisi i fa augmentar dia a dia les desigualtats socials. Tampoc és Can Vies l'únic centre social autogestionat amenaçat. La Carboneria de Sant Andreu, el Banc Expropiat de Gràcia, l'Ateneu Popular de l'Eixample, la Guardíssima de Sant Andreu, la Flor de Maig de Poblenou, la Casa dels Somnis d'Igualada, també estan en perill, en un context de permanent campanya en contra d'aquests espais de dissidència i alternatives polítiques i socials. Aquesta persecució té un responsable polític directe, començant pel partit del govern Convergència i Unió i amb la seva embargada pel cas de corrupció al Palau de la Música, i el seu màxim dirigent, Artur Mas. Igualment, assenyalem directament el responsable d'Interior, Ramon Espadaler, i la cúpula dels Mossos d'Esquadra sota les seves ordres. També a l'alcalde Xavier Trias, per dissenyar una ciutat amb turistes i sense barris ni espais per la dissidència. Una política desenvolupada al nostre barri pel regidor Jordi Martí. Davant de tots aquests fets, no ens quedarem de braços creuats i anunciem properes mobilitzacions tant en la defensa de Can Vies com de la resta d'espais alliberats, sota amenaça. Començant pel Banc Expropiat de Gràcia, on ens sumem al manifest convocat per demà a les 8 de la tarda. Bueno, jo soc Ferran Aguiló, soc veí del barri i membre de l'Assemblea de Barri de Sants. Des de les diferents entitats veïnals que estem coordinades amb l'Assemblea de Barri, és important remarcar l'alarma que ha generat al barri un desplegament com el que van realitzar ahir els Mossos d'Esquadra. Malauradament, els que portem ja un temps lluitant per defensar drets, per conquerir espais, per canalitzar reivindicacions, sabem que la manera que tenen de assenyalar i a més intentar frenar aquells que entenem
que no hi ha prou amb el marge que dona la llei i que cal desobeir per canviar la realitat, la manera que tenen és la demostració de la força. El que es va fer ahir va ser un intent de demostrar que en aquests moments, en què la població també s'incorpora a la desobediència com s'incorpora a través del fet de reivindicar l'habitatge ja amb la patada a la porta, o s'incorpora a la lluita per unes taxes o uns preus de lloguers raonables entrant gratuïtament al metro i a més dient-lo, tenim la sensació que un barri com el nostre, que sempre ha sigut antifeixista, que sempre s'ha autoorganitzat, que ha aconseguit les coses que té tant a nivell social com urbanístic com veïnal a través de la lluita, és un objectiu en aquests moments estratègic per aquesta dinàmica d'incriminament i de limitació de drets que planteja l'Estat, i en aquest cas seria el Departament d'Interior i els senyors Pedaler i els seus Mossos d'Esquadra. El que es va fer aquí va ser una demostració que el Departament d'Interior i els Mossos poden fer el que vulguin, poden entrar on sigui, que hagin assenyalat Can Vies sent un centre social emblemàtic com un objectiu i que ho hagin vingut a demostrar com ho van demostrar ahir, forma part d'una estratègia amb el que volen assenyalar com a perillosos, en aquest cas els joves que participen en aquest centre social autogestionat, i a més dir-li a la població que no solament aquesta gent són perillosos, és el que ells diuen, sinó que a més qualsevol que s'hi sumi rebrà el mateix tracte. És una demostració feixista de força, és una ocupació militar d'un espai al barri on nosaltres volem viure lliurement i circular, i és un avís molt clar. Saben que els espais que sempre han tingut una actitud oberta, autogestionada, que té la simpatia del barri, són el nucli, són la llavor, són el suport, són el centre de debat dels futurs gamonals que poden sortir a molts llocs. Per tant, comencen a assenyalar i comencen a perseguir. Des de les entitats del barri sempre hem donat suport al centre social autogestionat Can Vies. Ho continuem fent i ho continuarem fent. Les excuses que s'han plantejat per entrar a aquest centre social són completament superficials, exclusivament són estratègiques per continuar, entre altres coses, acumulant informació per posteriorment incriminar a la gent del barri. Ahir no solament van identificar, van filmar i se'n van endur les propietats dels joves que aquí viuen, sinó que a més ens van filmar a tots i a totes. I després diran que estàvem en una concentració que donava suport a una gent que van fer no sé què. L'estratègia dels Mossos d'Esquadra i del Departament d'Interior és disposar d'informació inclús personal, i recordo malauradament el cas del company que va morir al Raval no fa gaire, que a les primeres hores el que es va posar sobre de la taula incriminant-lo va ser vergonyós, i és una estratègia deliberada del Departament d'Interior. Vull que sapigueu tots i totes que tots som objectius del seu sistema de control, i això ha sigut una demostració de força. El Centre Social Can Vies compta amb el nostre suport. Amb la situació jurídica que sembla que ve ara i que es comentarà a continuació, continuaran tenint el suport, i el barri està en Can Vies i el barri és Can Vies. Bona tarda, jo soc Eduardo Cáliz, soc advocat del Centre Social Autogestionat Can Vies. El fet que va passar ahir és un fet molt greu, extremadament greu, diria, un estat que se vol anomenar un estat democràtic. La inviolabilitat del domicili és un dret fonamental reconegut en gairebé totes les constitucions del món, en totes les cartes de drets fonamentals del món, en la Constitució de l'Estat espanyola, i és un dret d'especial importància perquè afecta la pau de les persones que viuen en tot el territori, que entrin al voltant de 150 Mossos d'Esquadra de la Brimo a casa teva, encaputxats, amb la cara tapada, mentre estàs dormint, que remenin les teves pertinences personals, que agafin les teves dades, els teus treballs d'universitat, totes les fotografies, que puguin observar amb el mínim detall de tot el que fa, és un fet que ha d'estar totalment regulat i totalment limitat a les forces policials. És per això que, en principi, l'Estat espanyol requereix que hi hagi una ordre inicial que autoritzi aquest desenvolupament. Aquesta ordre inicial ha de comptar amb
requisits, una mínima motivació d'explicar per què és necessari aquest registre i quina finalitat té aquest registre. Nosaltres entenem que el registre que es va produir allà a Can Vies no s'ajusta als paràmetres legals, no s'ajusta en dos aspectes concrets. Primer, perquè l'ordre que autoritzava aquest registre, l'ordre que va emetre el jutjat d'instrucció número 19, té seriosos defectes. Suposo que aquesta ordre de registre, el mitjà de comunicació, la tenen ben present perquè el mateix Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, el seu gabinet de premsa, la va enviar com una nota de premsa. Llavors no és cap secret el contingut d'aquesta ordre. Però en segon lloc, el modus operandi, la finalitat del registre, com el va desenvolupar el agent de Mossos d'Esquadra, també vulneraria el propi dret a la violabilitat del domicili, faria il·legal el registre tal com es va produir. Veig al principi per què dic que entenem que l'ordre de registre no s'ajusta bé. A veure, és necessari, com he dit, una motivació, que ja establegui el mecanisme pel qual arriba a la conclusió de que el registre és una mesura necessària i imprescindible per a la investigació judicial del procés que s'està dur a terme. Aquesta motivació és totalment inexistent. Es parla d'unes escoltes telefòniques, però no es diu a la interlocutòria a qui s'escolta, ni amb qui parla, a qui s'està escoltant, ni què diuen. Es diu a la interlocutòria que van veure a uns individus sortir suposadament de Can Vies, però no diu ni qui dels individus dels que han resultat imputats i detinguts són, ni quines armes suposadament portava, ni com anaven vestit, ni qui van ser d'aquests individus que van tornar, ni què armes portava suposadament quan van tornar. Es parla a l'ordre que es busca pals, cadenes, armes blanques amb les que suposadament s'ha comès l'agressió, però no diu què pals, quina cadena, com són, quina descripció té, què se van buscant, pals i cadenes en general, o es va buscar el pal i la cadena amb la que es va cometre l'agressió. I tampoc justifica per què és necessària aquesta ordre de registre gairebé 6 mesos després de que es van produir els fets. En quin cap si s'hagués produït els fets, com diu la interlocutòria, se continuïn guardant els efectes aquí al centre social. Això és impensable, no té cap mena de lògica. Per un altre cantó, el registre no es va realitzar tal com disposava la interlocutòria i com es disposa la llei. El registre, l'interlocutòria deia que es busquessin efectes que tinguessin relació amb la investigació judicial que estava donant-se a terme. El registre anava a investigar els fets d'una agressió puntual el dia 12 d'octubre contra uns neonazis. Llavors, què mena de sentit té que els Mossos d'Esquadra agafin objectes personals i d'ús diari com poden ser els pals de bastons, pals de pancartes, una carretilla de diables, una llança, una pistola de joguina, una destral que s'utilitza per tallar llenya? No hi ha cap mena d'indici de que aquests objectes hagin estat utilitzats en la suposada agressió. No es van produir agressió amb una destral, ni amb una llança, ni amb una pistola de joguina. Llavors, l'agafar aquest objecte extralimita el que és el registre aquí. Tot això es fa pensar que el registre té una finalitat diferent a la pròpia investigació judicial, una finalitat diferent a la que l'han fet creure a la jutgessa que tenia. I això té un nom, que és saltar-se l'estat de dret. I quan la policia salta l'estat de dret té un altre nom, que es diu estat policial. És un estat policial, un estat totalitari. La finalitat d'aquest registre pot ser vària. Pot ser una, fent la típica foto impactant amb tots els objectes requisats,
potser una altra finalitat, que és la criminalització de Can Vies i de tot el moviment Ocupa, rebel i insumís, i potser una altra finalitat també. Potser fer-se una idea de com és Can Vies per dins per un suposat desallotjament. Aquí la coincidència, la macabra coincidència que ahir mateix es notifiquessin la data de desallotjament de la interlocutòria que refugiava el recurs al Tribunal Suprem i que dona peu a un possible desallotjament en el futur. Aquesta interlocutòria, a pesar de que a nosaltres es va notificar ahir a la tarda, és de data de 21 de gener. Amb la qual cosa es fa sospitar que els Mossos d'Esquadra tenien coneixement abans que nosaltres d'aquesta interlocutòria i de que tot estava perfectament preparat per a aquesta intervenció, que res té a veure amb els fets investigats en les diligències prèvies del jutjat d'instrucció. Moltes gràcies.